L'església de Sant Martí d'Ogassa és un dels 23 béns del Ripollès que el bisbat de Vic ha immatriculat, és a dir, que els ha portat per primer cop al registre de la propietat. Es tracta d'un procediment legal gràcies a uns privilegis que venen d'antic. Els orígens es remunten al segle XIX, però en un article de la llei hipotecària aprovada i refosa als inicis del franquisme hi ha un paràgraf clau que no s'ha modificat mai. Contempla que un edifici o una finca es pugui matricular sobre la base d'una certificació del bisbe o del seu representant atestant que aquell bé immoble li pertany. Per tant, es relaxa molt la documentació que es pugui presentar per justificar la propietat. A Ogassa també s'han vist afectats el temple de Sant Julià de Saltor i la casa rectoral, però el municipi amb més immatriculacions és Les Llosses, fins als 8 immobles que poden incloure diferents edificis. Des del cementiri de Sant Esteve de Vallespirans a l'església parroquial de Sant Martí de Vinyoles. L'església també ha executat aquest procediment a Vilallonga de Ter, Vallfogona de Ripollès, Ripoll, Sant Pau de Segúries, Can de Bànol, Camprodon, Gombrèn i Setcases. Les immatriculacions de l'Església han transcendit gràcies a un reportatge que la Televisió Pública Catalana ha emès aquesta setmana. Ara bé, només s'han posat al descobert els temples o altres edificis que concerneixen el bisbat de Vic. Pel que fa a la Vall de Ribes, es desconeix si hi ha hagut casos d'aquest procediment, ja que pertany al bisbat d'Urgell. Passa el mateix al terme municipal de Camprodon, a la zona de l'Alta Garrotxa, que forma part del bisbat de Girona. En aquesta zona hi ha temples com els de Sant Cristòfol de Beget, Sant Fèlix de Rocabruna o Santa Maria de Bolòs.